És una iniciativa que amb un grup de voluntaris estem desenvolupant, ara ens ho comentaran en més detall, com s'ha gestat i quines accions comporta el desenvolupament d'aquest projecte. Aquesta és una iniciativa que ja comença a prendre una certa volada i un cert compromís dintre de la comarca, per tant, ja ens sembla que té prou valor i prou reconeixement com per poder ser presentat i poder ser compartit amb la ciutadania. I jo només voldria afegir una cosa, un petit detall, que és que aquesta iniciativa que té, evidentment, la finalitat de captació de fons, al cap i la fi, i també la de difondre el missatge de Càritas, té el valor afegit de qui l'adquireix, fa costat, recolza el compromís transversal de moltíssims voluntaris que, com comentarem ara, i si estan implicats en aquesta iniciativa d'una banda o de l'altra. Aquesta és la presència física de la bossa que presentarem ara, i després hi ha alguns detalls més que podreu, si voleu, fotografiar al final, estan a darrere exposats, perquè com que també serem presents a la Fira del Pessebre, doncs hem complementat la parada amb altres productes que altres voluntaris també han elaborat i que també té un valor afegit, que és el compromís de molta altra gent. En un primer moment, aquesta iniciativa va consistir en oferir aquest producte de les bosses de Solidarisac a les empreses que fan algun tipus de panera per Nadal i per als seus treballadors. Ara s'ha anat generalitzant i s'ha replantejat en la línia de que per Nadal convida Càritas a la taula. Hi ha empreses, comerços, que també ho han incorporat en el sopar d'empreses i obsequis a clients. Un equip de 10 persones, voluntàries de Càritas, han desenvolupat i tirat endavant aquesta idea. S'han tingut a buscar de l'ordre d'unes 55 persones que desinteressadament han cosit les bosses. Un centenar d'empreses de la comarca ens han comprat les bosses. També hem pogut comptar amb unes quantes empreses que ens han facilitat els productes per portar a terme l'iniciativa. A darrere de cada actuació de Càritas, doncs, sempre hi ha una quantitat important de voluntaris anònims que col·laboren, doncs, com ara en el projecte que ens ocupa, això el Solidarisac, doncs hem de comptar que poder un 55 dones és això, han estat cosint desinteressadament per tirar endavant aquest projecte. Hi ha hagut una gran feina per tallar, per cosir les bosses, manipular-les, preparar les comandes, dissenyar les etiquetes i després ja finalment per repartir-les a totes les empreses. I, bueno, també us vull invitar que el dia de la fira del Pessebre tindrem una paradeta i allà es posarem o vendrem aquestes bossetes i després alguns complements de Nadal que han fet una sèrie de dones de Patchwork. Mira, les bosses tenen un preu de 5 euros i a dintre hi ha nous, o sigui, estan plens de nous, i aquest any, o sigui, aquest any tindrem a més unes xutxes per la mainada, que també ha estat una col·laboració d'una empresa que ens les ha donat. En principi, la idea de l'any passat va ser, doncs, incorporar aquesta bosseta dintre del que són les paneres de Nadal. I moltes empreses ja van començar a col·laborar i van incloure la bosseta, doncs, dintre la panera de Nadal. La previsió és que ja anem ara amb comandes tancades, diguéssim, tot i que hem reservat una partida, com estan comentant, per la fira. Però la fira no sabem fins on durarà, diguéssim, les existències. Per exemple, l'any passat vam haver de plegar un dia abans de la fira, perquè és que no havíem venut tot. Aquest any anem molt més proveïts, però no sabem tampoc fins on arribarem. Tot i així, ja són comandes que s'han pactat, per això en aquestes tasques que hem intentat simplificant comentar que compromet a l'elaboració d'aquest projecte. Penseu que s'ha hagut de visitar empresa per empresa, estàs interessat, presentem una mostra, s'ho ha de pensar, llavors contesten al cap d'un temps, i ara més o menys hem tancat ja les partides i hem arribat pels vols de 4.000. Per tant, és un èxit i a la vegada és una satisfacció pensar que hi ha tanta gent que diu sí, jo també hi col·laboraré amb el meu granet de sorra i amb aquest ressò que també hem comentat, que 4.000 famílies aproximadament, perquè n'hi haurà alguna de repetida, perquè hi haurà famílies que tindran membres amb empreses diferents o la mateixa empresa que podrien tenir-la repetida, diguéssim, però globalment unes 4.000 famílies de la Garrotxa tindran una bossa a casa seva per Nadal.